Segon dia de declaracions del cas Palmarena amb el principal implicat, l'expresident balear Jaume Matas. El primer en declarar, però, ha estat el suposat testaferre de l'expresident i exgerent de la companyia elèctrica Gesa, Bartomeu Reus, que s'ha negat a respondre les preguntes de l'acusació particular. Una declaració molt sensata, sèria, formal, hem acompanyat els documents acreditant tot el que el senyor Reus està afirmant que espís de Madrid és seu i que està al corrent de tots els pagos, de hipoteca, de ses rentes, de... i que cobra puntualment la renta també que li paga el senyor Matas. La dona de Jaume Matas, Maite Areal, s'ha negat a declarar i ha donat pas a l'expresident balear. Matas, que ha començat a declarar al migdia, segueix hores d'ara davant del jutge i es preveu que la declaració s'allargui fins a la nit. El seu advocat ha dit que presentarà un recurs de nul·litat perquè creu que les noves proves presentades ahir, els enregistraments telefònics, són converses professionals. Desde luego sí se va a pedir que se expulsen de la causa, que se saquen fuera de la causa todas esas conversaciones mantenidas, digo, que a mi criterio quebrantan el derecho fundamental de defensa. El jutge investiga la suposada trama de corrupció que envolta Jaume Matas i el suposat enriquiment il·lícit de l'expresident, que està acusat de 9 delictes penals que podrien costar-li fins a 30 anys de presó.